www.btv.cat. Avui a Comerç i Escola visitem la botiga Herbes d'Horta amb els nens i nenes de l'escola Arrel. Som de l'escola Arrel i hem vingut aquí per veure la tenda Herbes d'Horta. Hem trobat moltes infusions, hem vist com es feia una infusió i què tipus d'infusions havien. I avui ens hem passat de meravella. De moment, aquesta sortida. Tenim més de 500 plantes. Totes elles tenen propietats medicinals i totes elles serveixen per diferents patologies. Patologies vol dir enfermetats. Pues primer nos han ensenyat el té i luego la menta i tot això. Una planta no només té una propietat, té moltes propietats, però quan la qualifiquem, per exemple, una planta digestiva és perquè el 80% de la seva propietat és més digestiva que calmant. Bueno, i després de que la Isabel ens ha explicat quins diferents tipus d'herbes havien, quins tés i moltes coses. I bueno, doncs, quan hem acabat hem fet un té, bueno, una infusió. Exactament què contenia, Isabel? Pues la infusió que s'ha deixat per preparar després a casa és una infusió digestiva. Té camamilla, té Maria Lluïsa, té menta, anís verd i anís estrellat. I tot això són propietats digestives, no? Tot això té les propietats digestives, o sigui, després de menjar te fas una infusió i tot aquest menjar ho pairàs millor. M'agrada perquè ha sigut molt interessant. Hem descobert que aquestes plantes són per cuidar-nos. Exposició molt interessant, la que...